sais, OK, rond de merde. Si hi ha més intervencions i després... Cuando
mi el medio de la qüestió, com combatir, com hacer frente a tot aquest tinglado que han muntat repressivo, esperpèntico, ridículo, però que al mismo tiempo, decir, como él decía, bueno, pues está incordiando mucho, está metiendo miedo, etcétera, etcétera. Yo creo que, efectivamente, yo coincido en que hay que, abordarlo de frente y con las consecuencias. Lógicamente, no todo el mundo lo va a abordar, pero yo creo que toda aquella persona organizada que está por lo que está, cuando hablamos de hay que transformar la sociedad y estamos enfrentándonos a un enemigo, es decir, que sabemos qué fuerza tiene y qué actitud es la que tiene, pues lógicamente decir, bueno, pues hay que saber cómo abordas, si sales corriendo, dices sí, si bueno, no lo volveré a hacer, exagerando la expresión, o por el contrario, dices sí, claro, yo estuve allí, yo he hecho esto, pero además, el ejemplo mío, que lo comentábamos en una reunión que tuvimos, es decir, a mí se me puede acusar de que pintaba, de que he pintado un cielo, me cogen en la fotografía y tal. Vale, yo qué digo, llego allí y en el juicio digo, ah, pues no, yo no era porque, como decía Jordi, eso viene por Facebook y eso no es ninguna prueba y no sé qué. O digo, sí, yo era el que pintaba y estaba pintando ese cierre porque el explotador de los Mercadonas inmediatamente se preocuparon de agachar para que la gente siguiera trabajando, siguiera explotada, no hiciera huelga, porque la huelga lógicamente no la hacen porque ellos se preocupan de que no la haya a través de la represión, pum, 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 pum. Es decir, el discurso que nosotros, lógicamente, la teoría que nosotros debemos defender en todo momento, en un juicio y donde quiera, y lógicamente inatacable, que es en definitiva lo que yo creo y cómo combatir toda esta represión y toda esta manera de intentar amedrentar, es decir, de salir a la calle. Otra cosa es la película y es la dificultad, la insuficiencia que tenemos organizativa, de que desgraciadamente, que esa es la otra parte, es decir, cuando tú explicabas en toda tu exposición, cuando decía hay que tener actitud y estamos aquí para lo que estamos, y cuando nos organizamos sabemos que nos arriesgamos y que no es que nos guste entrar en prisión y que nos detengan, que nos pongan las esposas, pero lógicamente somos conscientes de que eso está ahí y que nos puede pasar y que nos va a pasar y que además muchas veces si no pasa, no pasa nada, valga la redundancia, es decir, porque cuando acusamos, y yo en eso soy un serio a temporadas, otra temporada pues no, sería largo de explicarlo, pero cuando acusamos a Comisiones Obreras y UGT de no tener esa actitud, lógicamente, y de ser los culpables de lo que está pasando, porque si ellos hubieran tenido esa actitud desde un principio, posiblemente muchos de ellos estarían en prisión, y algunos de ellos incluso bajo tierra. Pero lógicamente para eso estaban ahí, para eso dice que están para defender los intereses de la clase obrera. Es decir, quiero decir que la cuestión, el medio de la cuestión, en definitiva, si ellos no lo hacen, lógicamente estamos donde estamos como consecuencia de que ellos se han puesto al frente de todo eso, y lógicamente, pues ahora las hostias nos vienen a los que de alguna manera seguimos resistiendo y nos encontramos con esa debilidad y una situación de organizaciones y de no haber acumulado la fuerza, que es una de las partes que nos corresponde. Digo esto último relacionándolo como cuando digo que hay que salir a la calle, pero lógicamente, claro, decir cuántos, con qué capacidad, con qué fuerza, dónde, que es en definitiva lo que ellos realmente tienen. Cuando tenemos esa capacidad de estar en un sitio y en otro con megáfono, explicando a la gente de forma directa quiénes son estos que lo están haciendo, y todo eso que decíamos, es decir, de la pintada y cómo pintan ellos, y cómo reprimen ellos, y cómo odian ellos, etcétera, etcétera. Sí, este es el medio de la cuestión. Para mí, y yo creo que eso es, efectivamente, yo estoy de acuerdo contigo que hay que afrontarlo así, porque entonces ellos empezarán a decir que les puede salir más caro lo que están haciendo que... Clar, jo he dit, això és una opinió personal, no? I suposo que ho he dit perquè també és una realitat que hi ha hagut pocs espais col·lectius on haguem discutit què fem davant de la repressió. Per això a mi m'ha agradat venir aquí,
tot i que avui estava treballant, així de feina, però, clar, a banda de parlar de gent coneguda, etc., doncs perquè és necessari que anem obrint aquests espais, no? I per això era una opinió personal, probablement, doncs, perquè en base ens haurem d'anar posicionant, haurem d'anar interactuant diversa gent, haurem d'anar debatint, compartint i tal, i arribar, com a mínim, a marcs col·lectius per pensar el que ens està passant, el que ens estan fent i el com hi respondrem, no? Jo sí que crec que si fem una resposta política a la repressió, l'acció política és col·lectiva i, per tant, per definició, una altra cosa és que un digui, mira, jo fins aquí arribo, estic trencat, trencada, i plego. Això a la feina també ho veiem, a l'actitud sindical també ho veiem. Estem farts de veure això. I qui continua és qui continua. Hi ha gent que durant un temps es queda a casa i després es reenganxa. Benvinguda sigui quan es reenganxa. I això ens hi anirem trobant en el cas de la repressió, és inevitable. És inevitable, no? I no m'ha ser res més a dir. Sí que... ja, ho dic. Cap allà al 98, una sèrie de gent, jo era bastant més jove, i duíem arracades i aquestes coses, anàvem al vestit, no?, per la gent d'ordre del centre de Terrassa, i vam ocupar la casa d'un tal Josep Rull, exconseller de, no me'n recordo què, de la Generalitat, i que ara està a la presó, no? En el seu moment, el senyor Josep Rull ens va venir primer de bon rotllo, era un diputat flamant convergent, havia acabat de ser president o secretari general de la JNC, i ens va venir primer de molt bon rotllo, parlava molt bé, tal, a intentar que marxéssim de la casa de la seva família. Nosaltres li vam dir Ocupa Resiste, quatre coses més, així, amb eslògans curtets, que no ens haguéssim d'embarascar massa a discutir, i ens vam mantenir allà, fent allà un centre social, atacant la propietat privada, tal i qual, no? El següent avís va ser, va venir un donor immobiliari dient que venia de part del senyor Josep Rull, que marxéssim, que els següents no. I el tercer avís van ser còctels Molotov que ens van tirar contra la casa, no? Òbviament jo no puc dir que va ser en Rull. En aquella època, el que estava clar és que si algú en aquest conflicte Ocupes de Terrassa, Josep Rull, acabava a la presó, i mira que ens van judicis i judicis, havien de ser els Ocupes de Terrassa, no? I jo l'altre dia, quan el veia entrar, pensava, quina paradoxa històrica, això no sé si és poesia o no és poesia, però qui ha entrat a la presó és ell, i jo crec que no havia d'entrar, almenys per això no havia d'entrar a la presó, eh? I ho vull remarcar, però qui ha entrat a la presó és ell i no és ell. I amb aquesta anècdota, que és el que vull dir, jo penso que també serà interessant. La repressió no és aleatòria, no està funcionant de manera casual. Fixeu-vos qui està entrant a la presó en el cas català, eh? Per molt que després hi hagi gent, molta gent, per tot el que ha passat, i hi haurà centenars, segurament de petits casos repressius, que no sortiran a la portada de TV3, però els que estan acaparant portades i estan anant a la presó, és que ja estan anant a data d'avui. És que ja se n'han, tots són polítics de Junts pel Sí, del que havia sigut l'entorn Junts pel Sí, no? Aquí ja sabem una intencionalitat que en algun moment la descobrirem. Jo crec que no és aleatori, eh? I probablement haurem de pensar, nosaltres, aquest nosaltres se n'ampli que podem ser l'esquerra revolucionària, haurem de pensar si és un aviso para navegantes o què, eh? I una altra última cosa, també per dir que no, res és casualitat. Quan van detenir aquella noia de Viladecans, no?, que la vinculaven al CDR, és un àudio que havia corregut, a terrorisme, i l'Aliança Nacional va dir, en la Guàrdia Civil, què és això de terrorisme? I el comentari és que la Guàrdia Civil són molt pelurros, no? Bé, pocs dies més tard, a Canàries, una persona que no té res a veure amb el CDR, la detenen militant de Baladre, de col·lectius socials a Canàries, per crítiques a la monarquia també, l'acusen de terrorisme, i el jutge diu, anda, Guàrdia Civil, què ha de ser terrorisme? Llavors aquí la lliçó quina és? La Guàrdia Civil són uns paletos que tal i qual? Ara, què és el que ha passat? El que ha passat és que hi ha hagut, dins d'una àmplia capa de la població, per exemple, el missatge de que aixecar barreres d'un peatge és en algun grau un acte de violència. Sí? I aquí hem perdut, eh? Per tant, amb això què vull dir? La repressió no funciona. No, jo no crec que hi hagi una disfunció en els aparells de l'Estat. Jo diria que tenen una fulla de ruta molt ben calculada
I nosaltres probablement doncs, el que hem d'aspirar és a no ser uns conillets índies que anem cap aquí, anem cap allà. I per fer-ho, doncs, precisament és per això que deia que, no, com ja s'ha anat dient també aquí, doncs que sabem que ens asseguem, qui pensem i que plantegem que la nostra resposta ha de ser política i probablement cap allà on no volen. I si ha de ser una confrontació amb els mitjans que tenim, que pot voler dir obligar-los a executar les seves amenaces, perquè creiem que això ens pot ajudar a desbordar en alguns moments, doncs fer-ho amb els riscos que té i sabent que a més doncs, tenim una capacitat de mobilitzar de vegades molt més baixa del que ens agradaria tenir. No? Bueno, a mi em sembla que la repressió és col·lectiva, està clar, però penso que cadascú ha de triar la forma de sortir-se. Entre altres coses perquè prèviament no hi ha hagut, diguéssim, una acció col·lectiva de masses pensada a nivell revolucionari. És a dir, no situem les coses on no han sigut. Moltíssima de la gent que pateix repressió no és gent que ha anat a enfrontar-se sabent ni el que anava, ni a res semblant, sinó que senzillament s'ha trobat al mig d'un àmbit que ni coneixia ni pensava que funcionaria d'aquesta manera. Què dic amb això? Doncs que segur que hi haurà gent dintre de l'àmbit de les persones reprimides doncs que dirà que prou i que aquí em quedo i no passa res. Prou feina hi ha per mirar cap al davant com per, diguéssim, atacar els voltants. Un altre tema seria si parléssim doncs d'una cosa que no existeix, però d'una vaga general revolucionària organitzada a partir de desenes de milers de persones o centenars de milers de persones decidides a enfrontar-se a l'Estat amb totes les conseqüències, etc, etc. Això avui ni existeix ni fa pinta de que hagi d'aparèixer a l'horitzó proper. Per tant, la conseqüència i l'Estat, evidentment, això ho té més que clar. I és per això, precisament, que utilitza aquestes formes diverses de repressió. Avui l'Estat no utilitza l'assassinat selectiu ni l'assassinat no selectiu a l'Estat espanyol. Ni té intenció de fer-ho en breu temps, tot i que les explicacions sobre com hagués pogut acabar l'1 d'octubre, diguéssim, ho mostren. Però no sé què és el panorama que tenim. Perquè, clar, si el tinguéssim, evidentment, l'estat de la repressió seria un altre completament diferent. En tenim un de concret. Un que, insisteixo, ha estat construït a nivell legal, que és allò que estan aplicant, doncs, pel Rull i per tots els altres, perquè no ha sigut només ell qui ho ha fet. I em sembla que, davant d'aquest panorama, hem de tenir clar, diguéssim, les diverses formes, precisament, de fer front a aquesta repressió. Perquè si des del minisector de gent que som, que té clar tot això que estem dient, volguéssim fer un enfrontament amb l'Estat del tipus que es faria si precisament l'Estat utilitzés l'assassinat selectiu o no selectiu, doncs, bueno, no sé, però suposo que el que estaríem fent seria una espècie d'allò de tirat contra la paret a veure qui peca més fort i sobre el cap. Hi haurà casos en què, evidentment, doncs la repressió l'única forma que tindrà, diguéssim, d'entomar-se serà senzillament pactar. I això passarà, i no passa res, perquè ho fem cada un dels dies, en cada un dels àmbits que allò que he fet dintre mateix de CGT, ho hem fet diverses vegades, i tampoc no passa res. Vaja, jo no penso, diguéssim, que pel que algú doncs, arribi al punt de decidir que no vol entrar a la presó, sigui ni traïdor, ni sigui trencant principis col·lectius, ni res de tot això. És una opció personal que correspon a l'actual moment històric, que no és un moment històric d'assassinat de l'Estat davant d'aquell que s'hi enfronta. Per tant, evidentment podem situar i explicar que això és el que passa quan l'Estat utilitza aquesta eina, però avui no estem en aquest panorama. I com estem en aquest panorama, l'enfrontament de la repressió, jo penso que té i tindrà formes molt diverses i l'important és que aquestes formes funcionen de forma no coordinada segurament, però com a mínim dintre del que es pugui, de forma col·lectiva i de suport dels uns als altres.
Per què? Doncs perquè si no estarem dibuixant aquesta cosa estranya que es dibuixarà, evidentment, no? Perquè hi ha una gent que està tancada a la presó i té unes organitzacions al darrere potentíssimes i evidentment són, diguéssim, reprimits de primera perquè surten a la televisió, etc, etc, etc. I després n'hi ha altres que no passa el mateix. Ara bé, també em sembla que serien una mica ximples si no entenguessin que en aquest context històric que tenim, explicar processos repressius i per què es donen i què és el que hi ha al darrere, no només la repressió pura, sinó precisament el sistema que comporta aquesta repressió, perdre aquesta oportunitat seria també una mica de ximples. El procés on estem, ma tieta entén perfectament que amb ells vulguin tancar la presó perquè vulguin privatitzar la universitat. Fa 5 anys no en tenia, però avui, com que veu què passa i quan parles de qualsevol cosa d'aquestes t'escolta, doncs ho entén perfectament. En un procés de nivell nacional com el que s'ha viscut aquí i està vivint encara, moltíssimes parts de la població no polititzades passen a prendre partit i sobretot a preguntar coses. I avui, per exemple, és més fàcil explicar què és un pres polític, i no estic parlant dels que anomenats presos polítics catalans, com presos polítics que han tingut sempre, i que la gent no polititzada ho entengui. Ho entengui no perquè abans no ho entengués, sinó perquè ara s'ha activat alguna cosa, segurament un matxaque terrible per part d'alguns mitjans de comunicació, que ha fet entendre gent que no participava ni participarà mai de moltes de les coses que fem, però que forma part exactament igual que en altres de la nostra classe, que existeix aquesta possibilitat i que això és així. Podem optar, evidentment, per dir que no hem d'insistir a ningú que no estigui convençut de res més que allò que ja sap. Però crec que, bé, jo penso que aquesta és una opció que hauríem que la vulgui que la tiri endavant, però jo crec que no té ni cap ni peus. És a dir, que si avui és més fàcil parlar de segons quines coses, precisament perquè la repressió s'ha estès a capes que no l'havien patit, tot i que quan va ser aprovada de forma legal ni els importava ni no els importava, també és un espai que crec que s'ha de transitar. Si avui hi ha gent que s'assabenta de forma col·lectiva de les condicions de les presons de l'estat espanyol, molt més que quan se publicava la revista aquesta de l'Iñaki García, Panóptico, és així, doncs jo penso que està bé que sigui així. I que cal aprofitar aquesta extensió que l'Estat fa del model repressiu a gent a qui no havia tocat mai abans per tal de poder explicar coses que ja molt les sabem, perquè fa 30 anys que ens l'estem explicant entre el mateix cercle de gent. Però també està bé que gent que no participa precisament d'aquest cercle de gent, amb aquesta extensió de la repressió i veient que pren consciència de coses que abans doncs, no li importaven massa, també fem un esforç per tal de fer-li arribar. I ja ho sabem, que un cop explicat el viatge de la companya de no sé qui a no sé quina presó, tenim dues opcions. Una, dir, això ha passat sempre i ets tu que no t'has enterat, o dir, sí, això és així, però també va passat la setmana passada, ha passat fa 3 mesos, ha passat fa 3 anys i ha passat fa 30 anys. Per aquest estat, les presons no han canviat gens en aquest àmbit. Començant per la d'aquí Tarragona i continuant per qualsevol altra. Em sembla que, entre altres coses, hi ha la possibilitat de fer això. I precisament perquè hi hagi també reaccions al voltant d'això. No només per dir, ara sabreu de què va la repressió, sinó perquè precisament aquesta repressió veig a tot un model, que és un model que moltes vegades som incapaces de fer arribar a ningú més que a qui ja el coneix i qui el té descrit i que ha llegit sobre ell. Pues ara, fa temps ja, però ara sobretot com a conseqüència precisament d'aquesta repressió hi ha possibilitat de fer estendre el coneixement de com funcionen algunes coses d'aquestes. A mi em sembla que seria, diguéssim, llançar una oportunitat en no res, el fet de dir, no, si no ho sabien per què no volien i nosaltres continuem a la nostra, que és el que fem. La situació és diferent i
Evidentment és una opinió meva, però que... Sí, jo crec que tampoc hi ha massa dicotomia, en el sentit de que, per exemple, parlant de la meva experiència, jo fins fa relativament poc, en els processos judicials en el que s'ha, quan ens cridaven a declarar, anàvem al jutjat. Llavors declaràvem o ens acollíem el dret a no declarar, però ja anàvem, no? I érem, jo què sé, a l'època dels ocupes, dels duros de Terrassa, tal i qual, no? I anàvem al jutjat. Alguna cosa ha passat que ara molta gent, aquí, allà, més enllà, doncs es pot plantejar en un moment donat no anar al jutjat i d'això fer-ne, en un moment concret, una arma política, no? I generalment l'arma política és, doncs, perquè es prefigura, no? Suposo que la gent que ho fa o que no ho hem fet, no anar a declarar o no anar a fer alguna acció determinada al jutjat, és visualitzem diem, volem arribar aquí. I la millor manera, creiem, és forçant una determinada situació que jo penso que en el sistema judicial tampoc li acabarà d'interessar. Almenys, segurament acabarà trobant la manera de respondre. I això, i òbviament, sorprenem un cop o dos cops, però no sorprendrem tota la vida. I per tant, voldré dir que haurem d'anar a innovar. No? Jo amb això el que volia dir és que el que és interessant és que, com a mínim, aquella gent que sempre té repressió, que s'han organitzat o organitzades políticament i que ho passàvem d'abans, no de patir-la, que és interessant que aquests espais d'organització política doncs, també els fem servir una mica per pensar com podem seguir mantenint la iniciativa en una fase de la nostra vida que no ens agrada gens, que no hi volem passar, perquè jo crec que quan fem una vaga no la fem pensant en què ens enxigonaran, la fem pensant en la vaga, o quan fem el que sigui, un referèndum o el que sigui, no? Llavors, sí que penso que el que s'ha vist, en el moment en què la tenim aquí sobre la repressió, doncs, l'idea, passeguem i intentem meditar com li donem resposta, no? I això voldrà dir que, no sé, en el cas dels 27 i més, per exemple, doncs hi ha hagut gent que ha anat al jutjat, hi ha hagut gent que no hi ha anat, hi ha hagut gent que ha fet no sé què, ho hem debatut col·lectivament i hem decidit que en aquesta heterogeneïtat de respostes, doncs, també era un element que ens enfortia, no? Perquè el que... Bàsicament volíem era un dels pals de paillera buscar la cohesió del col·lectiu, no? I la cohesió l'aconseguíem també reconeguent aquesta diversitat en les respostes que es podien donar, també perquè també és cert que quan es va fer la mobilització aquella ningú ens imaginàvem que a data d'avui seríem on estem, no? I perquè també la realitat militant o la participació col·lectiva o la situació en què es troba la gent més diversa, hi ha gent que s'ha polititzada, hi ha gent que menja, etc. No? Però, tornant al debat, doncs, d'alguna manera, neix de, no? Les accions que es fan neixen de la voluntat d'intentar dir no fem com un asa que li posen allò que tenien abans i seguim un camí, sinó aturem-nos i meditem. I meditem com intentem marcar nosaltres el ritme. No? Tu feies servir de vegades una expressió que em va... fa molts anys, si ni te'n recordes, que vas dir, jo puc ballar amb qui sigui, sempre i quan no em trenqui el pas, no? O alguna cosa així. Doncs, amb la repressió és una mica el mateix. Ens toca passar per aquesta fase, doncs probablement el que hem de fer és intentar nosaltres mantenir el ritme, no? En la mesura del possible. I això pot comportar en alguns moments que diguem, doncs no anem pels jutjats. I de fet, no sé, vosaltres crec que heu dit que alguns no hi anireu, no? La gent de la sessió de Sants, una part tampoc hi anirà. Jo crec que si a la sèrie no l'haguessin detingut en el seu moment, la seva al camp, jo vaig anar amb una xerrada acompanyant-la a ella, i ella era la protagonista, en què hi havia una quantitat de gent que no he vist mai en un poble d'aquelles dimensions per una xerrada de repressió i política, també hem de... penso que el moment ara és interessant, per les raons que siguin. Quan parles de repressió ja no et prenen pel loco del pueblo, no? Ara tothom ha sentit que Pablo Hasél surti a alguns mitjans quan abans mai hauria sortit, no és casualitat, no? I per tant, hem de veure que probablement la capacitat de coses que tinguem per fer ara no és el que teníem fa 10 anys i potser d'aquí un temps tampoc la tornarem a tenir, no? Llavors, doncs, si a això li afegim que sí que és cert que els procediments repressius s'han fet més nombrosos
i les peticions de pena acostumen a ser més greus, o la tipificació de conductes que abans no passaven, no? Jo crec que abans a ningú, per posar una pancarta davant de la seu del PP, digués, al mig del carrer se li hagués pensat que aniria en un procés penal, i ara hi ha una gent de Barcelona que hi és, o algú per una cançó o tal, hi ha gent que hi és, o pel que deia al Facebook hi ha gent que hi és, no? Doncs bueno, jo penso que en aquest context, en aquesta oportunitat, doncs potser ens podem plantejar per què s'han ben apretat l'ofensiva, no? I davant d'haver de tenir centenars de persones amb centenars de processos judicials, de multes, de no sé què, doncs, bueno, potser una alternativa que la podrà seguir o la podrem aplicar allò on sigui factible, doncs pot ser mirar de donar-li la volta, no? Sense desmereixer allò on no es faci això, òbviament. No, jo, por lo que decía Jordi, que al final, pues, yo pienso que son dos cuestiones diferentes. O sea, yo veo precisamente, y a raíz de que esta tarde hemos tenido una reunión del tema del 1 de mayo, y había matices, es decir, que en tu intervención yo los he visto. Es decir, cuando tú intervenías, y bueno, pero de esta manera puede haber alguien que no está en... Eso ya partía tanto de la intervención que hacía a Memo como a la que he hecho yo. Es decir, que es que además no solamente eso, de que hay gente y gente más organizada, menos organizada, con un nivel de conciencia político diferente, etc. Sino que además hay dos cosas que son también diferentes, que una es cuando hay alguien que está represaliada, reprimida, denunciada y tal, por una vaga general, por cuestiones laborales, por cuestiones políticas de confrontación de clase y demás, o por el tema que estamos viviendo en estos momentos en Cataluña. Con lo cual, yo creo que son dos cosas que hay que yo creo que hay que diferenciar, y bastante. Bueno, ja no me podria afegir, que jo crec que és molt important la lluita contra la repressió col·lectiva i sobretot el paper de les organitzacions, crec que és clau. Per exemple, que no se sent tan segura, però que vol donar el pas de contestar activament, diguéssim, a la repressió, s'ha de sentir protegida per l'organització. O sigui, les organitzacions s'han d'enfortir de la manera, o sigui, hem de fer el paper d'acompanyants, o sigui, les persones no se sentin soles, perquè és clau, no? És allò que dèiem abans de l'aïllament, que és aïllar. Però ara que estem en aquesta conjuntura, que hi ha molta gent amb l'impacte de fer-ho, no? Doncs crec que aquest és un dels papers dins de l'organització que s'ha de fer. Que la paraula pres polític, diguéssim, no dintre l'àmbit de l'esquerra radical o llibertària, sinó dintre de l'àmbit de la majoria social, de centre-dreta fins i tot, que és una paraula assumida, doncs veus, diguéssim, que algunes de les pròpies coses, dels propis debats, diguéssim, depenen absolutament de la conjuntura, igual que ara mateix. Per això em sembla que és molt, molt important la conjuntura de cada un dels moments, perquè, doncs, no sé, quan passes dels 25 anys, si has sigut un lector o lectora voraç, diguéssim, ja has construït totes les teoritzacions, després vas variant tot el que vols, no? Totes les teoritzacions sobre qualsevol dels temes que poden afectar a l'estructura mental política de qualsevol persona més o menys adulta. Però si després no tenim l'adequació a cada un dels contextos, i el context històric varia, tot i que l'espai sigui capitalista, tot i que l'Estat continua sent qui talla el bacallà, tot i que un munt de coses, els contextos varien absolutament. I varien fins al punt, doncs, que passen coses com aquesta, no? Avui un pres polític és l'Orrull i fa 15 anys era l'Ola Riera, no se sabia si ho era o no. Per tant, si mirem el context que tenim, doncs jo crec que és a partir d'aquí que hem de començar
a Tàrrega i a situar cada una de les coses que al voltant de la repressió, que és el que va a la xerrada més o menys, doncs tingui a veure amb la... I està claríssim això, que el context que tenim ara és diferent del que teníem abans de 1 d'octubre, tot i que molt possiblement d'aquí un any haurà variat també. I la no adequació en aquests contextos farà, i fa algunes vegades, que anem, sempre anem a remolc, però més encara a remolc del que és normal, de les decisions que pren directament l'Estat per tal de reprimir. Cada un d'aquests contextos, per entendre que l'Estat, evidentment, utilitza la repressió de forma ordenada i selectiva perquè té unes intencions que sempre són les mateixes, és a dir, desactivar qualsevol enfrontament possible que hi hagi, desactivar qualsevol resposta i sobretot desactivar qualsevol alternativa a ell mateix. I per tant, més que res, com a resum de tot això, em sembla que és que si no tenim el context ben clar, doncs allò que acabarem fent serà sempre anar a remolc precisament dels que situen moments produïts precisament per ells mateixos per tal d'acabar generant. I és veritat que ens falta molta capacitat d'anàlisi damunt de coses concretes que ens passin. Això de per què tenen només agents de Junts pel Sí? Bueno, això és una crítica molt estesa. La CUP no... jo he sentit una frase que diu la CUP fa de capitán aranya, això. Que embarca a la gent dalt d'un vaixell i mira des de la riba, no?, com marxa el vaixell, que en aquest cas és un vaixell presó, i ara li van tots de Junts pel Sí i d'allò. Era una explicació d'una persona del Partit Popular, però que realment passa això. No hi ha ningú dels que va participar a la vaga del 3 d'octubre a la presó, no hi ha res de tot això, i evidentment això no és casualitat, o sigui, algú ho ha decidit, però bueno, jo com a mínim no sé qui serà aquell que sigui capaç d'analitzar precisament el context repressiu que tenim aquí, com s'ha construït i quina intenció té, diguéssim, amb la part més menuda i més petitona, no? Perquè la part general més o menys sembla clara, tot i que tampoc no acaba de clarificar. Molt breument, potser perquè s'ataca l'esdevol més dèbil, potser perquè s'ataca aquell que dirà jo no vaig ser, i potser perquè s'ataca els intocables i per tant, si un intocable va a la presó, la resta què ens passarà, no? Els que la gent normal. I probablement darrere això hi ha un projecte polític molt ben tramat que no té gaire bona pinta, no? I, bueno, simplement. I llavors una última reflexió ja per acabar. Jo diria que hi ha desenes o centenars de mestres empurats amb delictes d'odi a data d'avui. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat, fins i tot, el que els aconsella és que no diguin res, que ho mantinguin a l'anonimat, no? I aquí també tenim un bon exemple de la gestió del fet repressiu. I simplement el que dic és, no cal que ho responguem, jo crec que cadascú de nosaltres ho podem anar pensant, què faríem qualsevol de nosaltres si poguéssim gestionar o incidir en com s'ha de respondre en aquest fet, no? La resposta, una és la del Departament d'Ensenyament, segurament d'altres són les que nosaltres pensaríem, i aquí hi ha un ventall de debat, no? I amb petites coses com aquestes, que també existeixen, doncs ens mostra també la necessitat de debatre com gestionem aquesta realitat, no? I ho dic jo, perquè ara sí que parlo com a secretari general de la CGT, jo entenc que som un sindicat, i que molt probablement nosaltres com a sindicat també hauríem d'haver meditat això ja, i a data d'avui no ho hem fet, no? I per tant, així, aquí sí que assumeixo doncs una cosa que en algun moment haurem de resoldre, que és en la dicotomia aquesta d'un col·lectiu professional concret, que a més són treballadors i treballadores públiques, que estan sotmesos a una determinada legislació, com respondrem a això? I ho deixo a l'aire i, en tot cas, si de cas fent una cervesa on podem continuar. Perquè el que ens ve no s'atura.